Bueno, sí, jo em dic Joan Parés i tinc 62 anys, soc metge de professió i vaig conèixer l'Agustí Saló cap a l'any 70 i pico i el vaig conèixer fent una conferència al Club d'Amics de la UNESCO i ell parlava del diner i de coses que a mi m'interessaven i a poc a poc va néixer una amistat. Després d'això doncs, vaig preguntar-li això que expliques, a quins llibres ho puc estudiar? I em va dir no hi ha llibres, ja hem de fer un llibre. Llavors van començar a fer apunts, van fer classes, en Lluís Maria Xirinacs va oferir a la seva escola perquè anés a fer les classes. L'Agustí va estar 3 anys fent classes sobre això i un dels alumnes directes era el Xirinacs, que li donava moltes i moltes pegues. Total, d'aquest any de treball va sortir un llibre fet per Martí Olivella, que ja les coneixeu, que es diu El poder del diner, que ja explicava una mica les teories de l'Agustí. Al cap d'un temps va sortir un altre llibre, que és l'assaig sobre mercat i societat, fet pel mateix Agustí, una noia economista, que està a Itàlia, i on t'explica com eren les seves teories i per què les seves exposicions. Bé, comencem. L'Agustí Saló va néixer l'any 1911 i va néixer a Sant Genís dels Agudells, que no sé si ho coneixeu, però està just aquí sota el Tibidal. És una barriada molt maca. I va morir l'any 2006, amb 94 anys a sobre molt ben portats, a Barcelona. L'Agustí Saló era de professió químic. I això us diré 4 coses d'ell només, perquè veieu i entengueu la importància dels seus dits. I va estudiar química a Milús, i va estudiar química per entendre d'una manera científica els fenòmens. La química amb això és una reina, els fenòmens que estudia els entén molt bé, té un llenguatge molt precís. Tot això després deriva en que el llenguatge de l'Agustí també esdevé precís i únic. El fet que fos químic és important per entendre la seva teoria. I després, l'Agustí és aquesta persona que sempre que l'hem vist jo l'havien de fer més gran, perquè jo em va venir d'Anglaterra aquell. Però bé, l'Agustí va tenir una circumstància especial que explica el per què es va dedicar a això. De molt jove, adolescent, ell va estudiar a París, va conèixer un gran banquer, Horace Finali. Horace Finali era un banquer importantíssim a Europa. No era com el Botí, no, era molt més important. Era el president de la banca dels Països Baixos, encara, del País Basc, que encara existeix. Per explicar-vos qui era aquest Finali, us explicaré una anècdota. Una anècdota que surt a les memòries de Léon Blum. Léon Blum va ser president del cap d'estat a França abans de la Segona Guerra Mundial. Doncs aquest senyor, quan es va presentar a les eleccions, era socialista. Va anar a veure Finali i va demanar diners perquè l'ajudés a la seva campanya electoral. I Finali li va dir naturalment, només faltaria. Li va donar 500.000 francs d'aquella època. Léon Blum va resultar elegit president. I llavors hi ha una cerimònia, no sé si sabeu vosaltres, quan a França algú és elegit cap d'estat, com se l'ha anomenat, té una entrevista amb el prefecte superior de policia, amb una habitació tancada. El senyor president cap d'estat està allà sentat, arriba el prefecte de policia amb una colla de carpetes, es posa damunt la taula, el cap d'estat se les llegeix i les torna al policia. Són secrets d'estat que el cap d'estat no ha d'estar entrant. Una d'aquestes carpetes estava dedicada als banquers Horace Finali, en qüestió.
I Leon Blum, que havia rebut una subvenció d'ell de 500.000 francs, va obrir la carpeta, això ho explica Leon Blum a les seves memòries. Va obrir la carpeta de final i va veure que al final ell havia subvencionat amb aquesta quantitat a tots els partits de l'arc parlamentari igual, exceptuant el de l'extrema dreta i el de l'extrema esquerra, que els havia subvencionat amb més diners. Llavors Leon Blum fa la següent reflexió. Què vol dir això? Això vol dir que un banquer guanya diners, mani qui mani, i si mana un economista encara guanya més. Aquesta és la reflexió que fa el Leon Blum. Perquè situar-se en la mentalitat d'un banquer no és gens fàcil, però a l'as final hi ho era, de cap a peus. I aquesta possibilitat que va tenir l'Agustí Xaló de mamar directament d'un banquer és el que explica el perquè de la seva teoria i el perquè sabia el que sabia. Els banquers són una tradició de professió llarguíssima, de bé dels jueus sobretot, que saben molt bé que per fer-se ric no s'ha de fabricar res. Per fer-se ric s'ha de comprar i vendre. I el millor que pots comprar i vendre és diner. Llavors estan multimilionaris. Bé, aquestes historietes que a poc a poc l'Agustí Xaló, com l'adolescent inquiet, anava pescant del final, van anar configurant tot un pensament en ell. Hi ha una circumstància molt especial, i és que un dia que l'Agustí s'havia de trobar amb aquest banquer a casa seva, que estava convidat allà, el banquer no hi era. I no sé què el banquer, el majordom, perquè el senyor banquer tenia majordom, el va fer esperar a la biblioteca despatx del banquer. I mentre s'esperava, l'Agustí, adolescent inquiet, va remenar els calaixos de la taula del banquer. I es va interessar precisament pel dossier que posava confidencial. Va començar a llegir allò, i de pronto va rebre una bufetada immensa i va caure a terra. El banquer havia arribat i havia pescat infragant. La plantofada que li va clavar devia ser força, perquè tirar un tio a terra no era així. O sigui, estava emprenyadíssim el banquer. I li va començar a dir de tot. I quan va acabar de treure la ràbia, el banquer li va dir, bueno, anem a sopar. Se'n van anar a sopar. Durant tot el sopar no van parlar de res d'allò d'aquell incident. I quan va haver acabat el sopar, tots havien begut una mica de vi i estaven a part de contents, el Frank li diuen, digue'm què n'has entès d'aquell dossier que has vist. I el Agustí li va dir, quasi bé no he entès res, però m'ha cridat molt l'atenció a les conclusions. Aquell dossier feia referència a una reunió que havien tingut abans de que hi havia ja la Primera Guerra Mundial, estava acabant la Primera Guerra Mundial, entre Horace Finali, J.P. Morgan, un gran banquer dels Estats Units, que té una banca que es diu Morgan, i Henry Detterling, no sé si ho dic bé, que era el president de la Shell Company, una de les grans petrolieres del món. Aquesta reunió havia durat diversos dies de casa de Finali. Durant aquesta reunió s'havien cridat tècnics que havien vingut i s'havien anat a donar la seva opinió. I les conclusions que hi havia, la conclusió final, que va cridar l'atenció a l'Agustí, és: si els banquers racionalitzessin la moneda, seguirien guanyant diners, però perdrien la plutarquia mundial.